Estàs bé? Jo estic perfectament. Jo també. Te queda millor sense cinturó. Hòstia, sabia jo que havia de venir. Els Harley són motos. Molt de gust, però. Sí, Clara. Què va aconseguir? Què va aconseguir aquest malparit? Aquest cabron, que això no... Aquest cabron. No. Aquest cabron me va fotre, un dia que me tocava, que li tocava guàrdia a ell, me va fotre i la vaig haver de fer jo, joder. Anar a donar classes de català allà, al casal català d'Austràlia. I li ha fet un quadre. Records de ma mare. No, la sèrie d'escriptura. Són d'aquí, de Luis Butrón, i ja està. Gràcies, ets molt amable. Gràcies. El Ramon aquest diuen que és molt bona persona, no? És guai, de veritat. És un poc especial. És un poc especial, però... No sé, l'heu d'anar a conèixer. Vas trobar... Ui, que això... Perdona, Pilar, que després vindran els plors, Pilar. Perdona, estava seguint, perdona, volia ser amable. La cartera està aquí. Una broma. Estic dient a tu. Amic. Amic? T'ho dic a tu. Va, per favor. Ets un poc avergonyit. M'ha imaginat, posa en el cas hipotètic, que la teva dona i jo alguna vegada... Varen començar una carrera així, desnivellats, i ara cada vegada nosaltres estem més amunt. Tu, sobretot. S'ha acabat. Deixa'm viure. Estima el meu home, per molt imbècil que sigui l'estimo. Va? No li toquis les cames així davant meu, joder! Per molt servicial que siguis! Hi ha un límit, Agustí! Hi ha un límit! Hi ha un límit! Gràcies, Clara.